Començar a dirigir Palma Bala i l'any 2004, allà ja me vaig interessar moltíssim per Sabadell Llatina, vaig voler integrar Sabadell Llatina dins Palma Bala, amb la qual varen fer que la classe de Bala Llatina pogués navegar a dins de Palma Bala amb un camp especial per ells i amb una reglamentació que varen crear amb en Ximo González de Beza que els permetés poder reguetejar amb un rating, entre cometes, on se valorava desplaçament, superfície bèl·lica i superfície banyada. Allò no s'havia tingut i apropava molt les característiques diferents de les embarcacions i va tenir moltíssima acceptació. I a més, en aquell mateix moment, amb en David Oliver, vàrem fer la primera conferència de Bala Llatina del Mediterrani, que va ser un èxit en la col·laboració econòmica del Consell Insular, amb en Tomeu Calafell, i a partir d'allà també hi va unes subvencions per un caramull de parells i de recuperació d'embarcacions tradicionals. La veritat és que la gent jove pensa que això de la Bala Llatina són unes xernoies que no se moven i tal, però quan els apuges a un bot de Bala Llatina que està ben aparellat, amb una superfície important, i veuen que la barca es corre, que la barca camina, que se pot competir igual que amb una bala lleugera, ho gaudeixen molt i això pues, els hi dona un interès per conèixer el que és la Bala Llatina. I jo crec que aquí pues, seria un punt important de participació per part del club. Bueno, jo crec que la Bala Llatina no és només navegar amb el bot, que dona un plaer importantíssim, sinó tot l'entorn que en revolta el que és la Bala Llatina. El contacte humà amb les altres persones, es compartir coneixences, es compartir nomenclatura, es compartir moments a la mà i moments en terra que són difícils de substituir. Quan jo surto amb el bot, no hi ha ningú que quan passes no te saludi, simplement per la curiositat i per veure pues, un aparell antic, hermós, alterós i que crea una curiositat en la pròpia gent de la mà. Crec que ara, en la creació del museu, el fet de que serà el que interrelacionarà el món aquest de l'embarcació tradicional en la societat, perquè primer aniran al museu i allò els hi crearà una curiositat que els farà veure les embarcacions a la mà amb més interès. I a partir d'allà pues, podrem engrescar més gent en aquest món que és molt interessant. Jo crec que simplement amb el manteniment i amb la recuperació a mesura que se pugui perquè aquestes embarcacions puguin estar a la mà, que és el més important, perquè si les barques aquestes no poden estar a la mà, no tenen modo de viure. Les barques de fusta han d'estar a la mà.